qualsevol negoci, qualsevol indústria del món necessita finançament. El finançament sempre ve del mateix lloc, d'on hi ha els diners guardats, que és a dir, els bancs, on abans deien bancs i caixes, ara ja les caixes han desaparegut, que s'han convertit en bancs, i aquests diners dels bancs d'on surten? Surten de la gent que porta els diners. Però moltes vegades ho explico i crec que ho tinc que seguir explicant. Jo porto ara quasi 40 anys de professió en banca. És curiós, però mai ningú m'ha preguntat: Joan, què en fareu dels meus diners? En qui serviran? En quina realitat social estarem creant? La pregunta que s'ha fet és si et porto els diners quan em pagues o què em regales, perquè ja des de la banca s'ha fomentat aquesta pregunta. Jo et pagaré això, jo et pagaré l'altre, però la pregunta és: jo soc responsable dels meus diners, jo no puc permetre que els meus diners es financin segons què. Llavors amb els diners, el problema és no si són armes o energia nuclear, el problema és que no sabem què s'està fent. Després descobrim que en el món passen coses, hi ha gent que comença a investigar, llavors se'n dona compte que una de les entitats on teníem els diners han finançat empreses d'aquest tipus. Per tant, la clave és, jo crec que una de les noves claves per canviar el món, o un nou paradigma que diuen molt, és la transparència. Hem de començar a exigir transparència, però no només amb això, no només amb la banca, jo diria amb qualsevol cosa que estem comprant. Quan anem a comprar aliments, quan hem de saber quin tipus d'aliments són, com s'han produït, on s'ha fet, si es respecten els drets humans o no. És la nova responsabilitat que hem d'adquirir tots. Per tant, a més d'armes, la pregunta és per què no el món, ara no tinc les xifres actuals, però jo sé que aproximadament oscil·la sempre entre 45 i 50 conflictes armats en el món, sempre. Perquè és un negoci. Me'n recordo quan a l'època de la guerra d'Iraq, el George Bush i el Tony Blair li venien armes al Saddam Hussein. Estaven en guerra. Quan algú li va preguntar, em diu, bueno, no barregem, una cosa són els negocis, l'altra la política. Doncs clar, si aquesta és l'ètica, doncs això només ho podem canviar nosaltres, els ciutadans, dient, vale, però amb els meus diners no ho faràs. Aquesta és la contundència. És una llàstima, perquè llavors es moren. Els diners a casa no serveixen per res. És igual que tinguis 1.000 euros o que tinguis 1.000 milions. Estan morts. Si s'utilitzen degudament, aquests diners, mentre un no els necessita, poden ser útils pels altres. Aquest és el concepte social del diner. El diner és força, el diner és vida. Hi ha qui diu poder. A mi m'agrada més dir el diner és vida. Utilitzem aquesta vida per generar vida. Llavors, a través d'un banc, si el banc actua de manera correcta, aquests diners que tu ara al moment no necessites, els puc deixar en una empresa perquè faci alguna cosa, creï llocs de treball, produeixi alguna cosa positiu. És a dir, és que la vida la compartim entre tots. No donar. Donar ja és un nivell de consciència superior, que algun dia n'haurem de parlar, i a mi m'agrada parlar-ne, perquè hem de crear una consciència de la donació. O sigui, hem de ser capaços de donar, no 10 euros al mes amb una ONG, no. Donar vol dir allò que no necessito, ho dono. Això canviaria el món en 4 dies. Però ja no demano tant per començar, sé que hi ha gent que ho està fent, però simplement, mentre jo no els necessito, els poso en un banc, però vull que els criteris siguin ètics. És a dir, no qualsevol empresa, han de ser empreses responsables. Doncs és una llàstima la gent que diu, doncs me'ls quedo a casa. Doncs és una llàstima, perquè estan morts, no ajuden a ningú. Tiro molt enrere, diria que em ve de la infància, per l'educació que vaig tenir i perquè des de molt jovenet m'han preocupat els problemes socials. Me'n recordo quan estava al col·legi, jo estudiava amb els escolapis, i a vegades alguns dels sacerdots que teníem se m'enduien quan anaven a fer obres socials, ja m'interessava el tema. Ja concretament el tema de la banca ètica va ser als anys 90, una amiga meva que és alemana, que a la ciutat on va néixer, Alemanya, Bochum, existia un banc petitet, però un banc ètic, que havia sigut, curiosament, un projecte de final de curs d'uns estudiants de batxillerat. Van presentar un projecte de banca i aquesta banca es va crear. Vull dir que els nanos, si no els fan molt bé, tenen moltes bones idees, no? I ella deia, Joan, tu un dia faràs un banc així aquí a Catalunya, ja veuràs, com vols que faci això, ja veuràs, tu has de fer, has de lluitar per fer-ho. Va quedar així, primera llavor. Poc temps després, un altre amic meu, que va ser un dels fundadors de la revista Integral, que ara, pobre, és mort per un càncer, també em deia, però tu què fas amb una caixa? Tu has de fer una banca ètica. I deia, però què vols que faci si no n'hi ha cap aquí?
I l'any 2000, recordo com si fos ara, entra corrents a l'oficina on jo treballava, aquí a Barcelona, amb un prospecte: Joan, el primer congrés mundial de banca ètica, a la Pedrera, hi has d'anar, hi has d'anar. Bueno, vaig anar, vaig contactar amb gent, hi ha una associació que es diu FETS, que vol dir Finances Ètiques i Solidàries, que ens dedicàvem amb l'Arcadi Oliveres i altra gent a difondre aquesta idea de que hem de fer una altra economia, que una altra banca és possible, que en el món existeix, i vam començar a donar conferències. Però clar, donava conferències de banca ètica, però seguia treballant en una caixa. Encara era una mica, doncs que no hi havia cap possibilitat de moment. I l'any 2005, des de Triodos Bank, que havien obert a Espanya no oficines, però sí serveis centrals, a les Rozas, a prop de Madrid, em van dir: escolta, anem a obrir la primera oficina bancària a Europa, perquè el Triodos està a Europa des de fa molts anys, però no tenien oficines, i volem fer la primera prova, el volem obrir a Barcelona, qui si no tu, que portes 30 anys en banca i portes 5 predicant la banca ètica. I vaig dir: doncs és veritat, és el moment, i ho vaig deixar tot amb una de les millors decisions que he fet a la vida, perquè m'ha canviat la vida, això. Triodos Bank va néixer l'any 1971, va néixer a Holanda, però primer com una fundació. I l'any 1980 ja com a banc, tot i que ja venia fent de banc, però forma jurídica era una fundació. L'any 1980 comença a Holanda, després Bèlgica, Gran Bretanya, Espanya, després Alemanya, ara comencem a fer coses a França. Aquí a Espanya comença el 2004, ja com a sucursal bancària el 2004. I la primera oficina es va obrir aquí a Barcelona, que és aquesta on estem ara, aquí mateix, el 2006. Aquí a Espanya ara devem estar, la xifra exacta no la sé, però al voltant d'uns 140.000. 140.000? Sí, que està molt bé amb el poc temps que portem, tenint en compte que no fem publicitat, que és el boca-orella de la gent. És un dels bancs amb més reconegut prestigi i solvència. Nosaltres dèiem el ràtio de solvència estava al voltant del 16, quan aquí a Espanya la mitja és el 8. O sigui, estaríem pel doble del ràtio de solvència normal. No cotitzem a bolsa, amb la qual cosa evitem fluctuacions. Probablement si sortíssim a bolsa ara es dispararia el valor de les accions, però no volem ser independents, és un dels criteris. No volem dependre de que algú amb molts diners compri i decideixi, està controlat de tal manera com una fundació que ningú pel fet de tenir més diners pugui canviar la filosofia. Molta solvència, molt poca morositat, perquè nosaltres invertim, no fem mai especulació, està prohibit fer projectes especulatius, només economia real i en projectes que entenem i que coneixem, per tant, alguna cosa pot fallar, però nosaltres no fem aquest tipus d'economia de serra, nosaltres anem creixent orgànicament. Per tant, moltíssima solvència. També he fet això, la solvència, que la gent ho sap, o la gent que hi entén d'economia i veu els balanços, molta gent ha vingut també, a part dels valors i de l'ètica, per la seguretat que els hi donem. Sí, i els joves, a més, ens estan portant els pares i els avis. Aquí ens han vingut avis a obrir compte, diu: vinc a obrir un compte, encara no sé ben bé què, diu: però m'ha fet venir el meu net, i esclar, m'ha fet venir el meu net, que m'ha dit que això ho he de fer, però ho estic fent, no? O sigui que realment hi ha un canvi, perquè jo el que estic veient és que això ja transcendeix el concepte de banca per molta gent. Per molta gent nosaltres som una esperança de futur, va més enllà de que és un banc i tal, perquè molta gent diu: hosti, és que si un banc ho ha pogut fer, és que ho pot fer qualsevol empresa, no hi ha excuses. I som realment, molta gent diu: hosti, sobretot no canvieu, perquè molta esperança en el que esteu fent, però realment, el que jo pugui dir, per exemple, jo dono moltes conferències i tal, la força que té el que jo estic dient és perquè ho dic com a directiu d'un banc. Si fos un professor a la universitat, la gent diria: bueno, això és una teoria, a mi no em pots dir que sóc un somiador o un utòpic, que ho estic fent, que sóc un executiu del banc, que és la manera. I té moltíssim impacte amb la gent jove. Jo vaig molt a universitats, tinc la sort que em conviden a universitats, a escoles de negocis. Quan vaig començar, precisament, la diferència entre l'any 2000 i ara és que venien 15, 20, 25 persones, si un dia en venien 40 era tot un èxit, ja en venen 300, 400, 500 o més. Això si no fem un acte amb 2 o 3 persones més i omplim el Palau d'Esports o el Palau de Congressos, han fet actes que han vingut 2.000, 3.000, 4.000 persones. Això era impensable fa uns anys. I n'hi més, Jo crec que també hi haurà resistències, hi haurà crítiques, hi haurà atacs, hi haurà calúmnies. No passa res. Això no es pot pagar ja. Això és com quan
Copèrnico i Galileo van tenir la gosadia de dir, escolta, que és la Terra la que gira al voltant del Sol. Es volien matar, no? Clar, diem, escolta, l'economia ha de girar al voltant del ser humà, no dels diners i del benefici. Les persones som el centre de l'economia. Hi ha gent que s'hi resistirà, però tardarà més o menys. Hi ha gent que diu, tu no ho veuràs, jo ho vull veure. Jo vull veure el canvi. O sigui que seguirem donant guerra perquè el canvi sigui ràpid, perquè hi ha milions de persones que necessiten que canviem aquest model ja. I fent caritat, i fent ONGs, i fent obres socials, no es canvia. Això ajuda, però no es canvia. Es canvia canviant el model. Ja que ho conec, perquè quan vaig començar amb Mangateca coneixíem tots els models que hi ha a Europa i en el món. Hi ha molts models. De fet, nosaltres vam crear, no sé, ja fa 4 o 5 anys, una aliança mundial, es diu la Global Alliance, de banca. No, vam canviat el nom, no diem banca ètica. Quan parlem a nivell mundial diem banca amb valors, perquè en segons quins països es presta confusió. Si tu dius ètic, la gent interpreta que és catòlic o religiós. La paraula ètica. Llavors, per no confondre, s'ha dit aliança global per una banca amb valors. I som 25 bancs, de moment, i estem començant a col·laborar. En comptes de competir, el que estem fent és col·laborar entre nosaltres i ajudar-nos, no? I se n'hi han afegint més bancs. Hi ha molts models, ja que és un model. No cobren interessos, cobren unes comissions pels serveis i tal. Bueno, el dia que no paguem interessos als clients, doncs també podem fer crèdits sense interessos, cobrant comissions. No és el més important si cobres un interès, no sempre quan siguin raonables. L'important és el criteri pel qual estàs funcionant i la transparència que ho expliquis tots. Els bancs musulmans tampoc cobren interessos, però per mi no és el més greu. Si l'interès és normal i la diferència entre el que cobres i el que pagues no és... Si tu deixes diners amb algú perquè guanyi diners, que al final si t'ha guanyat diners una part del que ha guanyat ho reparteixi amb el que li ha deixat, jo no ho trobo malament. Hi ha gent que diu que cobrar interessos és negatiu, perquè entrem en qüestions morals. Però a veure, si et deixo diners perquè m'ho dius una empresa i amb això tu guanyes molts diners, has guanyat diners gràcies als meus, però home, que em donis una part a mi, jo ho trobo raonable. Si l'interès és raonable, és a dir... Però està bé, hi ha molts models, n'hi ha que són cooperatives, n'hi ha que són associacions... L'important és que la missió sigui ajudar a canviar el món, que hi hagi transparència i que es faci amb rigorositat, perquè fer banca no és fàcil. I a mi el que a vegades em preocupa, quan veig que surt alguna associació, vigileu el que feu, perquè si ho feu malament i us ensorreu, aprofitarà tothom per atacar la banca ètica, dient, veus, aquests, una colla que no saben el que fan. Fer banca és difícil, fer banca ètica encara ho és més. Llavors, jo per això dic, requerim professionals, gent que entengui de banca, perquè això no és només, ens posem 4 amics que volem fer una cosa, no pots, has d'entendre, és molt complicat. Hi ha tota una normativa i tota una cosa. Llavors, a mi em sembla bé qualsevol iniciativa, però amb prudència. Perquè dic, qualsevol error aprofitaran per carregar contra tots. Els altres bancs no diré si són ètics o no, i aquí no hi entraré. El que nosaltres fem és publiquem els tipus d'interès que estem pagant i més o menys els que estem cobrant. Els crèdits sempre depèn, per exemple, si em ve una institució social que treballa amb gent discapacitada, treballant fent agricultura ecològica per ajudar a donar treball en aquesta gent i tal, i els hi he de donar un crèdit, home, procuraré fer-los molt més barat que si una persona es fa una instal·lació d'unes plaques solars fotovoltaiques com a negoci que guanyarà uns diners. Amb aquest potser li podré cobrar un 6,5, un 7, i amb l'altre potser li cobraré un 3,5, un 4. O sigui que els tipus d'interès també depèn del destí, però els nostres tipus d'interès són molt, vaja, jo diria més que raonables, bastant per sota del que estic veient a molts llocs, en aquesta proporció. Però també sempre depenent del destí de la inversió. Però els tipus d'interès són lliures, de totes maneres el Banc d'Espanya ara limitat. O sigui, perquè quan els bancs veiem la publicitat, ara pago el 4, ara pago el 5, que
I la gent deia, quan vaig a aquest banc perquè em paga més, ja, però és que quan doni un crèdit apretarà molt més. Si tu demanes més, pagarà les conseqüències el pobre que no té diners i necessita un crèdit. Vull dir, sempre posem el banc com a responsable, però quan tu apretes, tu estàs provocant que algú pagarà les conseqüències. Les xifres que tinc ara no més del 90, més del 98% dels diners que circulen cada dia en el món, a darrere no hi ha economia real, no hi ha res de producció, és pura especulació. Especulació de bolsa, especulació amb els mercats de petroli, d'acer, d'or, de coure, d'aliments. S'especula molt amb els aliments, es fa pujar artificialment el preu dels aliments, la gent passa gana però no els pot comprar. Tota aquesta economia perversa, perquè no té un altre nom, que economia perversa ve de l'especulació. Per això la clave de la nova economia, per això una de les nostres claves és dir, no especulen, economia real. Però això depèn de la gent. La gent ha de dir, no, jo no ho permeto. El banc ho fa ja, però amb els meus diners no. És que és molt fort. Quan tu prens consciència, dius, jo vull treballar en una entitat que no ho faci. I ara resulta que hi ha bancs, com que nosaltres tenim èxit, diuen, bueno, doncs jo també tinc un fons d'inversió que és ètic. Mira que bé. O sigui, un és ètic i 50 no. Doncs no ets ètic. Escolta, no enganyem a la gent. I tu has de saber amb qui vols compartir la vida. Quan tries escola pels teus fills, tu vols mirar com educaran els teus fills. Quan busques una casa per viure, mires en quin barri t'agradaria viure. Quan vas a comprar aliments, mires quin tipus d'aliment. Per què amb els diners no decidim el mateix? Escolta, amb qui vull deixar que gestioni els meus diners, que és la meva força. Ho hauríem de fer amb molts criteris. Per què costa tant a la gent decidir? Bueno, ja m'ho pensaré. Però què t'has de pensar? Hi ha gent que fa 5 anys que diu que s'ho està pensant. Però tu vas pensar quan vas anar a l'altre banc? O vas anar perquè et regalaven una tonteria? Sí. Quan hem de prendre una decisió ètica surt com una por, bueno, m'ho he de pensar, no ho pensaré. No, si tu pensaràs mai. Mai tu pensaràs. D'aquí 5 anys seguiràs pensant la por al canvi, ens sembla que les grans entitats bancàries són més solvents, hem anat veient com queien totes una darrere l'altra. Doncs és un tema de dir, anem a posar consciència, o l'excusa que molts em diuen, és que el món no es pot canviar. Mira, a mi no em diguis aquesta excusa. A tu t'agradaria canviar el món? Sí. Estàs disposat a canviar-lo? Estàs disposat a fer alguna cosa? Doncs comencem avui. Em diguis si pots o no pots, ja ho veurem si podem lograr. Perquè si no, com que no es pot no cal fer res. No, a mi aquesta excusa no serveix. Sí, però és un tema, més que de lluita, és un tema de despertar la consciència. O sigui, com ha de ser la nova empresa. Però a vegades trobes a les empreses que tu vols, per exemple, que la gent s'impliqui més, que agafi nova responsabilitat. Hi ha gent que diu, a mi no em maregis. I és molt perillós quan hi ha gent que diu, bueno, doncs fem una cooperativa i decidim entre tots. Jo no hi estic d'acord perquè em sembla bé si tots estem disposats a assumir la responsabilitat. Però això que jo voto en una assemblea i els responsables del grup, a mi això no m'agrada. A mi com qui és el responsable? Jo. O quan a mi algú pregunta, a vegades venen molt aquí, associacions, a demanar un crèdit. Bueno, i qui sou? Som una associació. I quanta gent sou? 6. Però funciona bé? Això, som una pinya, estem units, estem agermanats. Molt bé. Doncs avalareu tots el projecte, no? Quan dius avalaran, avalar vol dir que se senten responsables, uns quants surten corrents. No, jo avalar no vull. És que no m'agrada. No, ja. Llavors, amb això passa igual, les empreses no es pot fer mecànicament. Tots els treballadors deciden, primera perquè hi ha gent que no està preparada per decidir segons quins nivells i segona perquè no tothom vol assumir responsabilitats. El que sí és important, jo en algun aspecte que jo aquí estaria d'acord, o millor la manera de dir-ho, és
El nou empresari, i estan sortint, nous empresaris amb consciència, que estan gestionant les empreses no d'una sola persona, sinó que estan treballant amb grups de persones, integrant a les persones en els equips, buscant no només el benefici, sinó sent responsables a la vegada amb el tema mediambiental, amb el tema social, reinvertint en l'empresa, però també hem d'entendre que el que posa el seu capital i s'arrisca, dirà, bueno, jo estic posant, i tu no has posat res, és que és molt fàcil dir, tu posa i ara entre tots... No es pot caure en demagògies, jo el que he llegit estaria d'acord amb algunes coses, però s'hauria de matisar, però sí que estic trobant moltíssims nous empresaris, de fet s'està parlant d'una nova economia, inclús hi ha gent que parla de l'economia del bé comú, per exemple, la diferència salarial. Nosaltres ho fem, publicar la diferència entre el que guanya més i el que guanya menys. Aquí en aquest banc, la diferència entre el president del banc, a Holanda, i l'últim que acaba d'entrar d'aprenent, és, abans d'impostos, 9 vegades. Si fos després d'impostos serien 6. En banca és més de 1.000. La gent se n'oblida, i a vegades els hi recordo. Hi ha gent que em pregunta, no, hosti, tu què creus que ens passarà? Dic, bueno, ens morirem tots. Tard o d'hora, això a més, i no tots de vells, això ho sabem, per tant, de tant en tant està bé recordar que el temps que ens ha estat donat, en què el vols utilitzar? A què vols dedicar el temps que t'ha estat donat? I el que no pot ser que el sentit de la vida sigui guanyar diners per consumir. Perquè, a més, jo, amb els 40 anys, he conegut moltíssima gent rica, molta gent conec amb molts diners, i no vull caure en el tòpic, però que no dona la felicitat, no estan bé. O sigui, amb molt diner, la gent que té molt diner i no ha donat un sentit a la seva vida, estan angoixats, prenent antidepressius, o anant al psicòleg, o anant no sé què, això és que no es suïciden, perquè s'està tapant, però l'índex de suïcidis s'ha disparat, i quan més avançat és un país, més alt el nivell de suïcidis. Aquí a Espanya és espectacular, s'està tapant, però no perquè hi hagi crisis, no tenen treball, això és un altre tipus de suïcidis i de desesperació. No, parlo de gent que té molts diners. Noruega, que és el país més ric, deien un dels més rics del món, el nivell de suïcidis s'ha disparat per amagats, i ho tenen tot, però aquest és el problema. Es suïciden perquè ho tenen tot però no tenen sentit a la seva vida, no tenen res pel que lluitar. Hi ha una pel·lícula, un documental molt maco, que no recordo el nom, compara el país més ric del món amb el més pobre, que és Noruega i Níger. I els nens de Níger, que passen gana, però tots amb un somriure, amb una mirada, una cosa. I a Noruega, adolescents a partir dels 14-15 anys, el nivell de suïcidis però disparat. Doncs sí que ens hem de replantejar, davant d'una crisi, replanteja-ho tot, és a dir, crisi humana, on estem anant, on volem anar, què vols fer de la teva vida? Aquesta és la pregunta fonamental. Independentment del que facin els altres. Tu què vols fer de la teva vida? Quin sentit li vols donar? Què diran de tu el dia que et moris? Que a vegades, quan vaig a enterraments, diguis algunes paraules. I què vols que digui? De la seva vida, molt bona persona, ens l'estimava. Però què he deixat en el món? Què has fet a la vida? Què has aportat a la... Què has deixat que no hi fos abans, no? I això és el que ens hauríem de mobilitzar per fer alguna cosa, que sigui, però donar un sentit, el ser humà és un ser creador, alguna cosa hauríem d'aportar. I a vegades ens limitem, acceptem no viure, si només ens limitem a sobreviure. Podem sobreviure, tinc un treball, puc menjar, doncs ja en tinc prou, doncs no n'hi ha prou. El García Lorca deia, fa poc ho vaig posar en el blog, deia, quan tens gana, no em donguis un pa, dona'm mig pa i un llibre. Doncs no renunciem per la por només a sobreviure, busquem una mica més, no? I de fet en parlo, no? Dic, observa un nen petit i ho veuràs. Veient un nen petitet, durant els 3 primers anys de la seva vida, tot el que fa és com per donar-te en compte que no és un animal més al final d'un procés evolutiu, una mica més espavilat, te'n dones compte que hi ha alguna cosa a dins, uns li diuen la part espiritual, els altres li diuen el jo, és igual el nom que li donem, que és el que fa que aquest nen es posi dret abans d'un any, aquella força que aquell... Per què el nen té tant interès en posar-se dret? No és perquè hagi d'agafar les pomes dels arbres per menjar, perquè menjar li dona la mare. Es pot posar dret perquè quan estàs dret és la postura de la llibertat.
drets, podem pensar, podem parlar i a més utilitzem les mans no per caçar ni per córrer, sinó per ser creatius. El ser humà és un ser que pot ser lliure, és capaç d'estimar i quan juntes llibertat i amor ens convertim en sers creadors, realment sers quasi divins, com diu la Bíblia o altres textos. El ser humà és algo ha transcendit el regne animal, estem en un altre nivell si volem, no d'entrada, és a dir, tenim la capacitat de la llibertat, tenim la capacitat de l'amor, ho hem de convertir en una habilitat. Llàstimosament, l'educació no va cap aquí. Tot porta a ser realment animals, amb comportaments instintius, repetitius, animals intel·ligents, el qual és pitjor, perquè la nostra intel·ligència està destruint el planeta. La intel·ligència dels animals, com que és instintiva, els animals no fan cap tonteria, no fan molt de res. Hi ha harmonia a la naturalesa, per això ens agrada tant. Hi ha bellesa quan observes el món. Només el ser humà ho trenca, perquè la nostra intel·ligència s'ha separat de la intel·ligència universal, de l'espiritualitat, de l'ordre, m'és igual la paraula que utilitzem. Llavors, hem de descobrir urgentment aquesta altra dimensió i vincular el ser humà, descobrir la dimensió espiritual a dins. Jo li dic espiritual, hi ha gent que no els agrada, diuen holística, quàntica, és igual. És a dir, que transcendeix purament material, descobrir-ho dins i connectar-ho amb la mateixa dimensió que hi ha fora. I això ho està fent moltíssima gent ara. Si no es fa això, no hi ha sortida a les crisis, a les guerres, als conflictes, no hi ha sortida. Mai. I la prova és que al món cada vegada tenim més conflictes. Com deien, les escoles d'aquí a Catalunya abans de la Guerra Civil parlaven de cap, cor i mans. És a dir, idees, intel·ligència és important, cor, i el cor vol dir la bondat, i mans vol dir acció, compromís. Però ens podem passar la vida amb molt bones idees i grans sentiments. Jo conec gent amb uns sentiments que, escolta, però quan començaràs a actuar? Quan et comprometràs? I és el tema del compromís. És a dir, consciència, descobrir les coses, entusiasme, el cor, entusiasme per fer les coses, però compromís, compromete't avui. Perquè si no ens passem la vida parlant, bla, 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 i això ja no serveix. Inspirar vol dir, has d'agafar alguna cosa que et ve de fora, però jo procuro fer cada dia. Des de fa 35 anys m'aixeco al matí d'horeta i dedico temps a meditar, a llegir llibres que m'ajuden a inspirar-me. Inspirar, ho diu la paraula, ho diu, no només inspirem aire, inspirem idees, inspirem sentiments, inspirem... Quan un altre et comenta un llibre és una persona que et comenta la seva vivència. Tu la pots arribar, si no ho llegeixes de rutina, tu pots arribar a tenir la mateixa vivència que ha tingut l'autor. Doncs la inspiració ve d'això, d'agafar alguna cosa que et ve de fora i li has de dedicar un temps de silenci per poder inspirar tot això. Perquè avui tot ens crida cap enfora. Hi ha molt soroll. Hi ha tant soroll que no pots entrar en un bar a prendre't un cafè o un te, perquè és que és... o les màquines escurabutxaques o la música ambient, a tot arreu hi ha música, sembla que no suportem el silenci, no? Probablement no el suportem, o molta gent no el suporta perquè el silenci et porta cap al teu interior el trobes buit, crea pànic i prefereixo distreure'm amb esports de risc, amb molta cosa, molta activitat, però si realment vols descobrir aquesta dimensió transcendent i inspirar-te, has de fer silenci i dedicar-hi un temps cada dia, igual que dediquem temps a menjar, a beure, a dormir, un temps, jo ho necessito, per mi és tan vital com el menjar. Cada dia. Poc o molt, el temps que tinc, i em dedico un rato a llegir. Tinc el sentiment que si començo el dia així, controlo el dia. Si no, el dia em controla a mi. Bueno, la por, exactament, la por és un dels problemes en aquesta època. I no crec que sigui casual, jo crec que s'està difonent por com un virus, perquè això ja ho deia Napoleó, diu, si aconsegueixes que tinguin por, dominaràs el món. Llavors, la por només es venç quan un connecta amb el seu propi interior. És a dir, quan tu connectes amb el teu autèntic jo, amb el teu autèntic ser, res et fa por, ni la mort, perquè transcendeixes, això no et preocupa, no? Llavors, l'única manera és en aquesta recerca personal. Però si no, sempre qualsevol cosa de fora, por a la malaltia, por a quedar-me sense treball, por a perdre la parella, por a l'amor, però és perquè en el fons no t'has trobat amb tu mateix i necessites recolzar la vida fora amb altres coses. Quan el centre de gravetat de la vida el poses a dins del teu interior,
fora pot trontollar tot, però no desapareix la por, llavors és quan pots realment ser bo, perquè realment res et frena, no? És relativament fàcil, és voler dedicar un temps, és a dir, no deixar-se seduir per tot el que ve de fora, dir, dedica-hi un temps, prova-ho, és el que deia abans, no parlem, prova-ho, fes-ho, i realment en poc temps, home, no comencis avui, espera els resultats demà passat, però en poc temps, si un és constant i dediques cada dia una estoneta, doncs això, meditació, silenci, lectures de temes que t'ajuden a mirar endins i no en fora, et canvia, comença a canviar. I el diàleg, jo diria, no hi ha tresor més gran a la vida que el diàleg, i l'hem perdut, però no el diàleg per internet xatejant, diàleg veient-nos a la cara, tocant-nos si fa falta, abraçant quan no té un problema. El diàleg és, com deia un conte de Goethe, de la Serpiente Verde, és més, què hi ha més ric o més important que l'or? El diàleg. El diàleg pot transformar el món. O sigui, la paraula, jo crec en la força de la paraula, utilitzo la força de la paraula, per què no ho fas per internet? Perquè no m'agrada, jo vull fer directe. L'altre ajuda, però la paraula directa, si és autèntica, si surt del cor, ens canviem uns als altres, ens podem ajudar moltíssim. I jo vull reivindicar la meravella del diàleg, de la paraula, de les trobades personals amb la gent, de les tertúlies. Té moltíssima força. La bondat hi és sobretot si de petit t'han educat correctament. Jo sempre parlo que els primers 7 anys de la vida, el més important per un nen és aprendre la bondat. No aprendre a llegir, escriure i sumar, ja té temps. Això fem una educació intel·lectual prematurament. Tothom és que el nen, clar, és que ha d'aprendre a llegir, no té cap pressa. Abans dels 7 anys és un error greu, a més que per decret llei s'obligui els nens, és un error greu, és una agressió a la infància. El nen el que ha d'aprendre és actuant, jugant, imitant en els pares i en els amics, aprendre a fer de tot. Jo tinc una neta, per exemple, ara començarà a aprendre a llegir i escriure. Però tinc 2 netes, la petita no, que té 4 mesos, però l'altra té 6 anys i mig, ara li començarà a ensenyar a llegir i escriure i tot això. Però fins ara ha après a fer un munt de coses, sap fer de tot, sap cuinar, sap fer pa, sap fer pastissos, sap tot, jo no en tinc ni idea. I veus com domina i com és feliç i com té interès per la vida. Perquè a un nen li has despertat l'interès, ara ja té interès per aprendre a llegir i escriure. I el que el nen ha d'aprendre per la gent que li envolta és la bondat. Aprendre a confiar en les persones, que el món és bo, independentment de que pugui haver persones que s'apartin d'això. Però si això no ho ensenyes els primers anys de la vida, i a un nen ja de petit l'ensenyes a competir, i que has de treure millors notes que l'altre, i si fa això tu t'hi tornes, doncs difícilment aquest nen podrà treure la bondat en el futur, passarà dificultats, haurà de tenir algun cop a la vida, que és el que ens està passant. Preparem els nens de petits ja la competitivitat, perquè si volem que un nen aprengui a llegir als 5 anys, és perquè volem que s'adapti, que sigui competitiu. Jo ho he sentit a dir, és que així serà més competitiu. Què m'estàs dient? Jo no vull que el meu fill o el meu net sigui competitiu, vull dir que sigui competent, que sigui bona persona. Llegir i escriure, ja n'aprendrà, i quan aprengui sabrà el que està llegint i ho farà bé. No tinguem pressa, però no estem educant, estem omplint el cap de coneixements. I el tema de la bondat s'aprèn a la infància, per imitació del que t'envolta. I avui, per desgràcia, el que ens envolta és bastant nefast. Martin Luther King. El que passa que m'agradaria dir, ara vaig escriure fa pocs dies un article al diari El Punt avui, parlant d'això, del 50 aniversari, però jo sempre dic, està bé Martin Luther King, i jo l'admiro, però jo sempre dic, no oblidem a Rosa Parks, que és aquella dona modista, no sé si de Nova Orleans o de Louisiana, que un dia va dir, jo no m'aixeco del meu seient de l'autobús per deixar el lloc a Montblanc, perquè tenim els mateixos drets i la mateixa dignitat, jo no m'aixeco. Va anar a la presó, la van no sé què, però ella és la que li va donar la força al Martin Luther King per dir canviarem el món, no? I fa 50 anys. En 50 anys han passat que els negres no podien anar a l'autobús a que un negre és president dels Estats Units. El meu somni és canviar el món. Canviar el món i fer un món, és a dir, que els sers humans puguem ser realment sers humans, no animalets espantats que lluitem uns contra els altres sense cap mena de sentit, que realment el ser humà pugui aportar al món tot el que té de creativitat, una economia basada en el ser humà, no competitiva sinó cooperativa, on ens ajudem uns als altres,
que amb les meves capacitats jo puc ajudar a resoldre els problemes dels altres a resoldre els meus, i m'agradaria fer-ho en menys de 50 anys. No vull esperar 50 anys per veure. Aquest és el meu somni, canviar el món i fer un món realment humà, on el ser humà estigui integrat a la terra, amb la naturalesa, amb el medi ambient i en el món social, no desintegrat com ara, que anem perduts completament i a la deriva, creant conflictes contínuament. Aquest és el meu somni i m'he compromès a lluitar fins que em mori per aquest somni.